Bona nit, senyores i senyors. Benvinguts a la gran partida, l'únic de tots els jocs que s'escapa de la tirania de l'atzar. No és també una ciència? Un art? Els seus orígens es perden en la nit dels temps i tot i això sempre és nou. És un joc que pertany a tots els pobles i a tots els temps i no sabem quin Déu ens el va regalar perquè poguéssim matar l'avorriment, afilar els sentits i estimular l'esperit. Les lletres A, B, C són les columnes i les xifres de l'1 al 8 són les files. Són coordenades que permeten establir la posició de cada peça durant el joc. Ah, no, tranquil, tranquil, tranquil. Tinc tot el temps del món. Aquest joc d'intel·ligència em fa molt feliç. M'ajuda els interrogatoris. Puc pensar més clarament i milloro la defensa davant les amenaces falses i els arguments enganyosos. Comencen a mirar-me amb un cert respecte.